Agrair la vostra assistència en aquesta jornada per poder escoltar una mica quin és el propòsit que hem mantingut des de la comunitat de pràctica d'assessorament tècnic de menors, que, com molt bé s'ha dit, portem un temps treballant i inicialment i com a part introductòria faria una mica d'història parlant de que vam iniciar aquesta comunitat l'any 2007. Durant 3 anys es va estar treballant exhaustivament sobre els temes ètics i això va comportar que es pogués elaborar 2 documents. Un d'ells és els aspectes ètics de l'assessorament tècnic de menors i principis ètics de l'assessorament, les instàncies judicials, i posteriorment es va fer un segon document on van intentar parlar sobre l'assessorament tècnic i l'aportació de l'assistència a les audiències judicials. Vàrem tenir un interval on no vàrem continuar la comunitat i l'any 2012 ens vàrem incorporar novament a la comunitat de pràctiques per poder continuar treballant, analitzant, valorant certs aspectes que creien eren importants per poder analitzar la praxis del dia a dia, l'atenció sobre els casos i sobre els infants i les seves, bueno, adolescents i les seves famílies, així com amb els tècnics que mantenim contacte per poder observar la realitat social, educativa, psicològica i comunitària dels menors que atenem i poder, en certa mesura, atendre a la informació que realment hem de donar a les instàncies judicials com també als professionals amb qui contactem. Un dels objectius era millorar l'atenció, el tractament de la informació i la qualitat de la pràctica professional dels equips tècnics, basant-nos també en el marc legal pel qual nosaltres estem intentant treballar, que és la llei 5/2000. Evidentment, l'anàlisi ens ha portat a tenir sessions de treball on tots els tècnics hem tingut trobades aquí a la seu de Barcelona. Agrair profundament l'assistència dels companys dels serveis territorials que han hagut de fer un esforç molt important per venir a les sessions. També agrair el suport que ha pogut donar el servei en aquest sentit, que ha facilitat el que haguéssim pogut tenir el lloc logístic per poder fer aquestes reunions i emmarcar dintre de la nostra feina el temps i dedicació idònia per poder fer aquest marc de treball. No? Dintre de, i cal esmentar-ho, els documents que van sortir a partir de l'any 2012 i els successius anys són els principis orientadors de l'atenció a les persones, un segon document, la informació com ha de ser tractada tant en els diferents destinataris, i després va sortir un tríptic que evidentment alguns de vosaltres l'heu pogut veure i l'heu pogut tocar, que és a simple vista i a un cop d'ull poder, bueno, més aviat un cop d'ull no perquè és molt dens, poder veure i analitzar la informació respecte a quin és el procés judicial, com es desenvolupa el procés judicial, quins són els drets i els deures dels infants i quines són les garanties judicials que aporten el que el menor segueixi dintre d'aquest marc jurídic, que és un marc una mica complex, però que amb l'aportació de les orientacions i informacions que fem els tècnics ajuda a que, evidentment, el menor, les famílies o acompanyants puguin entendre una mica millor què és el que es fa amb ells i quines poden ser les solucions i abordatges que es poden fer per intentar solventar determinats problemes que creiem que en una societat com l'actual
Baixen sobretot donades el desenvolupament socioeconòmic i polític que es dona en aquest marc social on vivim. Per poder continuar una mica la tasca que vam iniciar en els successius anys que hem estat parlant, l'any 2016 hem fet un abordatge i era un dels objectius que ens havíem plantejat des d'un primer moment, de poder fer l'anàlisi de la interpretació i la utilització de la informació en el document de l'informe que elaborem els professionals de l'equip tècnic, professionals que estan formats en diferents disciplines, entre elles la psicologia, el treball social i l'educació social i algun cada altre pedagog. L'anàlisi d'aquesta informació, evidentment, ens ha fet fer palès que havíem de fer una anàlisi profund del document de l'informe. És un anàlisi ardu, molt, molt atent, i que, evidentment, durant aquest any 2016 ho hem fet a través del primer apartat, que és el de genogrames, i paral·lelament també vam iniciar el treball amb l'apartat de la valoració, que tindrà una continuïtat perquè no hem pogut finalitzar tal com teníem previst tot el treball que havíem cregut oportú, doncs, poder-ho finalitzar, però sí que hem pogut finalitzar el genograma, que és el que avui presentarem, no? Cal tenir en compte que els canvis socials produïts per els processos humans, els econòmics, els sociopolítics i els multiculturals han configurat uns models de família molt diferents. Si ens cenyim fa dues dècades, generalment les famílies estaven formades pels pares i els seus fills. Alguna que d'altra vegada doncs, podíem comptar amb la figura del tiet o la tieta, l'avi o l'àvia. Actualment, evidentment, i perquè també doncs, hem pogut constatar que els grups familiars tenen una variació importantíssima que ve derivada també pels canvis socials i sobretot els socioeconòmics. És per això, i atenent una mica la necessitat de que havíem de fer aquest abordatge, vam comptar amb la col·laboració del Ferran Estrada. El Ferran Estrada és un professor del Departament d'Antropologia de la Universitat de Barcelona, expert en parentiu i la seva representació gràfica. Ell, conjuntament amb les dues moderadores i posteriorment amb la jornada concreta que vàrem tenir amb tots els components de la comunitat de pràctiques, vàrem poder fer una anàlisi, una valoració i aportacions sobre com havíem d'interpretar el genograma amb tots els seus components, entre ells doncs, els progenitors, els fills i altres generacions que componen el nucli familiar i evidentment, doncs, de com podíem fer-ho adequadament. Ara passo en tot cas la paraula a l'Olga, que és qui ens parlarà acuradament de què és el genograma i quin sentit se li dona al genograma. Hola, bon dia a tothom. Bon dia a tothom. Tal com us ha explicat la Núria Espot, que juntament amb mi, Olga Peret, som les dues moderadores d'aquest any de la comunitat de pràctiques. En quant al genograma, ens vam trobar, ja sabeu que és un dels apartats que tenim dintre de l'informe tècnic que presentem, i teníem molts dubtes i moltes dificultats davant d'aquestes noves circumstàncies que s'han anat donant al llarg dels anys i des que es van elaborar els primers genogrames, que no s'havia fet grans evolucions a nivell de publicacions i escrit, i ens veiem amb la dificultat de representar-los d'una forma unitària, ja que cada tècnic ho resolia segons el seu criteri, cosa que anava en detriment de l'objectiu bàsic, que era una representació del genograma consensuat i ben feta. Davant d'aquesta necessitat d'adaptar, unificar les interpretacions,
El primer que van fer dintre de la... Ah. No m'allunyis tant, que jo no hi veig massa. Apropa-me. Que no la veu, ara, vostè. Li queda el monitor davant i no li veu. Vale, és que tinc molt poca llum a tot arreu. Vale. Bueno, no, pitjor. Ho sento. No, no és per tapar-me, és que tinc dificultats i tinc molt poca llum aquí per veure res. Bé, per dur aquesta tasca dintre de la comunitat de pràctiques, ja us ha dit la Núria que vam comptar amb la inestimable ajuda del Ferran Estrada i juntament amb ell vam elaborar nous models familiars i representacions dels genogrames que juntament vam anar polint i adaptant i que esperem que d'aquí un temps doncs, ja estigui, tots ho fem exactament igual. Així doncs, l'objectiu era sistematitzar, unificar i actualitzar les formes de la representació amb les noves realitats familiars. La finalitat del genograma és oferir, de manera ràpida, sintètica i visual, informació sobre la situació familiar de l'adolescent. Per nosaltres, l'objectiu central del genograma, evidentment, és l'adolescent i a partir d'allí tot el que l'envolta. La representació pensem que ha de ser el més simple possible i incloure només les dades significatives en cada cas, tenint en compte que ens centrem, com us he dit abans, en el menor i en les seves famílies i el seu entorn. Tenir en compte també aquesta simplicitat i claredat a qui va adreçat aquest informe i que són professionals de diferents disciplines. I ara us parlaré de rodonetes i de quadradets. El primer que vam tindre que consensuar va ser el tema dels símbols. Sembla una cosa molt fàcil perquè ja treballàvem. M'estan baixant la llum, encara hi veig cada vegada menys. Ho sento, però... En quant el que ja teníem molt clar tots i que ho fèiem de forma sistemàtica, era la rodona representada del com surt aquí a la dona. Però va. El tema de la dona, el quadrat d'un home, en quant a, aquí quan posem l'ego és l'adolescent el que representem, que és el central del genograma, que és el que ha d'anar doblement emmarcat. Vam fer una modificació, encara que sembli als difunts, perquè els posàvem en negre i en gris i aquí ens van dir que això quedaria molt més polit i més presentable i ho vam acceptar i consensuar tots. Després, en quant al ROM, si considerem que tenim que posar doncs, el nombre de persones a representar dintre d'una família però que no són prou significatives com per posar-los nom, edat i donar-los més importància. I en quant als transexuals, era un tema que teníem pendent, que no sabíem com representar i que ha quedat d'aquesta manera, en la que el doble símbol és perquè l'extern representa el sexe al qual s'identifica la persona i l'intern el sexe de naixement. Aquí, quan comencem a... Ara començarem amb el tema de les relacions de parella i nosaltres fem una diferenciació prou important amb el que és una parella duradera en el temps a les que són amb menor freqüència. Per tant, el que és la línia contínua és la que ens representa les parelles, tant les legalment reconegudes com les que duren en el temps, com fins i tot els que ara es diuen LAT, els Living Apart Together, que són les parelles que, tot i que ser estables, no conviuen en el mateix domicili. I la línia discontínua és per les parelles que no tenen una convivència ni una continuïtat. I en quant a la separació i el divorci, aquesta és fàcil d'entendre que és previ el trencament, les ratlles del mig és pel trencament de la unió. Bé, amb aquesta segona part de les parelles, aquí hem fet amb aquesta diapositiva, surten els més estàndards, els que hem fet sempre, no? El pare... Si sóc capaç. El pare i la mare amb una parella heterosexual normal. Aquesta opció és la que vam pactar
per marcar en el cas que considerem necessari el posar la data d'inici de trencament de la relació i aquí venen els nous models de famílies que ens estem trobant cada cop més i que ens resultava molt complicat a l'hora de representar i que fins i tot amb aquestes pautes continua sent bastant complicat de representar. Aquí és on comencem a posar la numeració de primeres, segones i terceres parelles per entendre una mica els nuclis de convivència que ha tingut el noi. Evidentment, posem... Bueno, ja ho explicaré més endavant perquè la numeració és molt complicada, perquè aquí es posa a la dreta, que és la primera parella d'aquesta senyora, però aquesta és la segona parella d'aquest d'aquí, no? Teòricament teníem que simplificar, però aquí no ens n'hem sortit massa. Aquestes són els menys habituals, però que també teníem que tindre les eines per poder-ho representar el dia que ho necessitem. Aquí... ja estem amb les parelles homosexuals, amb parelles amb bisexual, amb transexuals, amb un home o amb, aquí hem posat un home, però pot ser un home i una dona, parelles de les quals els membres mantenen relacions extraconjugals però que són sabudes i estan interferint amb la convivència dels menors, i les altres dues que per nosaltres de moment les tenim per poder representar però que no són significatives. Aquí, la fotografia aquesta, d'alguna manera, vam veure que era d'una sèrie de televisió que representa tot el nou model familiar on surten tots els elements que se'ns estan donant ara, no? De parella, de parelles reconstituïdes, amb nous fills, amb parelles homosexuals, amb, bueno, en fi, amb fills de les primeres parelles, tot el que us hem representat abans amb aquell que posàvem la numeració, d'alguna manera aquesta seria per representar aquí. Aquest és més senzill, aquí ja sabeu que en el moment que ja tenim la relació de parella establerta i anem penjant els fills i les convivències que hi ha en el nucli. El fill, filla, això ja sabeu que no porta cap. També vam consensuar com representar els bessons perquè cadascú feia un tipus de simbologia diferent. Els germans ja quedava clar i en quant als parents també era un tema important perquè molts cops ens dona que hi ha altres membres de família que no sabíem com representar o com constés per veure quin tipus de vinculació tenien amb el menor, que són, doncs aquí hem posat un exemple que és els cosins. I on sí que ens causava un gran conflicte era el tema de les famílies monoparentals, perquè nosaltres estàvem empenyats en posar-hi un marit sí o sí o un pare de la criatura i no necessàriament ha d'existir. Per tant, en aquest moment, que ens quedava molt estrany, és aquest aquí, no? Que és la mare sola amb un fill, però és que, clar, pot ser una mare sola amb dos, amb tres fills, amb diferents fills, i aquí és les opcions com hem decidit de poder-ho representar de manera que no ens creï cap tipus de conflicte. Aquest és, per això us he dit que després us ho explicaria, perquè aquí surt el genograma que abans estava a la meitat, ja amb els fills, no? Tenint en compte que aquest és el central i aquí no hem emmarcat encara el nucli de convivència, perquè això seria quan ja haguem finalitzat el genograma. Però clar, és important posar tota aquesta gent, o sigui, representa que nosaltres posarim tots aquests fills si tenen a veure amb aquest menor. Si aquests fills no tenen res a veure amb ell, nosaltres, evidentment, obviarem la informació. Aquí entrem a la part del parentiu o simplement de família aliena, que ens trobem una de les representacions... Que seria aquest aquí, que és una família aliena que té cura d'un menor. En el costat seria una tieta, com a exemple, i aquí ja seria un nen que ha estat adoptat. La simbologia de l'adoptat ens serveix també per a aquells casos que nosaltres considerem i en el moment que considerem que és important posar-ho de cara a l'informe perquè modifiqui o altera algun tipus de circumstància del noi que creiem que s'ha de tindre en compte. Si no, evidentment, és un fill més i no té per què sortir. I aquí, aquest és molt fàcil, només hi ha rodones.
I aquí ens trobem amb les custòdies. Què passa amb les custòdies? Clar, els nens no només viuen en una casa, els nens viuen en diverses cases. El primer és el fàcil, no? Perquè és que el noi té un nucli de convivència i només fa pues, caps de setmana alterns amb l'altre nucli de l'altre progenitor i un dia altern, bueno, pot ser important. La custòdia compartida, això ja ho estàvem fent bastant així, de fer els dos cercles, i aquí se'ns va simplificar molt més, que era la custòdia la té la mare, la custòdia la té, és compartida, i la paterna. Això ens simplificava molt més en els casos que la importància de l'altre progenitor no sigui significativa, perquè està o desaparegut o no està intervenint o no els està atenent. I aquí, em sembla que és l'últim, és per veure també com representàvem quan hi ha la família. En aquest cas, els avis, que són qui s'ocupa del noi i que la mare no hi té absolutament res a veure. I l'important sempre és com encerclem el nucli de convivència. El del costat és el dels tiets i l'altre és una família aliena. I a baix hi ha una errada. Ai. Que és aquesta d'aquí, que la ratlla tindria que estar aquí, que ens plantejàvem que ara ja tenim molts nois que viuen de forma totalment independent i que no viuen amb cap tipus de família. Poden viure compartint pis amb altres companys o el que sigui, i no tenien manera de representar-ho clarament. I en quant al del costat, és pels nens que estan vivint en centres de la DGAI, en centres de protecció, perquè es veiés més clar, perquè també era una dificultat. Posem els pares, no els posem, no tenen la tutela, si tenen la tutela, etc. I aquesta ha estat una mica la part més gràfica del tema. Ara ens queda treballar molt tota la part filosòfica de què posem, què no posem, com ho posem, la representació. Tenim molt desacord amb el tema de posar els noms dels membres de la família, si només posem el dels progenitors i de l'adolescent. El que sí que tenim clar és el posar les edats. Aquí ja hem arribat a un acord i sempre tenim present que la llei diu que s'ha de fer una mínima intervenció. Per tant, aquí hi havia els dubtes de posar més noms o no, per no incloure altra gent i que sigui més gravós de cara al noi. Bueno, ara passarem a l'apartat d'agraïments i realment hem d'agrair al Departament de Justícia que hagi, a través del centre d'estudis, hagi aportat aquest marc de treball que realment ens ha encoratjat a tots els tècnics per poder seguir intentant treballar sobre els aspectes de la nostra praxis i sobretot sobre aquells aspectes teòrics que realment havíem deixat una mica de banda i que ens ajuden a poder comprendre quina és la realitat de la nostra feina. Hem d'agrair al centre d'estudis el suport tècnic i administratiu que ens han ofert, així com el servei, a la cap de servei Montse Cima, a la cap de secció Lídia Llora, i efusivament a tots els tècnics que hem col·laborat dintre d'aquesta comunitat de pràctiques. Atenent el fet de que alguns tècnics són d'altres territoris, com el de Lleida, Girona i Tarragona, que han hagut de fer un esforç per venir i assistir a les reunions mensuals que hem tingut. Encoratjar a tots els tècnics per continuar pensant en tot allò que estem fent i com realment ens interessa abordar tots aquells aspectes que realment estem fent la nostra feina cada dia i constantment. I en aquest sentit també, i molt efusivament, doncs agrair la participació que hem tingut les dues moderadores, Núria Espot i Olga Paret, per dur a terme tota la feina que hem estat duent durant aquest any i que realment ha donat els seus fruits, i esperem que hi hagi una continuïtat i que realment puguem finalitzar adequadament allò que ens varen proposar
fa 3 anys. Gràcies.